El temps afegit entra en tertúlia amb l'actualitat dels equips lleidatans damunt la taula. Doncs vinga, som-hi. És habitual tancar aquest primer programa de la setmana, petant la xerrada. Toca fer tertúlia. Saludo als estudis d'UAU Lleida de Ràdio Francesc Balanyà. Fran, molt bones. Hola, què tal? Ja ho saben que havia telemàtica quan hi ha el Fran i el Guillem Figuerola. Guillem, molt bones. Hola, Sergi, molt bones. Si haguéssim d'etiquetar aquesta tertúlia, seria hoquei i bàsquet, però ho deien fora de micròfons, el lamentable incident que va succeir al camp d'Esports aquest diumenge ens implica i ens demana doncs, començar aquesta tertúlia parlant d'aquest incident. Recordin, aquest Lleida i Eclano, 0-1 al marcador, faltant 7 minuts perquè s'acabés l'afegit que havíem col·locat l'àrbitre aragonès. Diversos aficionats van llançar ampolles d'aigua al camp, una d'elles va impactar amb el delegat. Finalment, aquest diumenge a la matinada va ser que el comitè de competició va dir que els minuts ja no es disputaven, que el partit quedava com a finalitzat i el Lleida el que feia era presentar un recurs en contra d'aquesta decisió, però és habitual que aquest recurs doncs, no tingui recorregut. Més enllà d'analitzar-ho futbolísticament, el que farem amb el Fran i el Guillem és, Fran, sobretot analitzar una miqueta el fet en qüestió, el que hi ha aquests energúmens al món del futbol. Aquest dijous jo ja opinaré, ja donaré una miqueta la meva opinió, però és que aquesta necessitat agressiva que de vegades es veuen en camps doncs implica molt més que hi hagi el partit suspès, perquè va la imatge, va les sensacions, van les emocions, etc. De fet, parlaves de l'hoquei abans, doncs hi ha moltes pistes de l'hoquei, i s'està ficant cada vegada més de moda, també amb altres esports, que fiquen allò amb lletres grans, que això és un esport que es tracti a la gent amb respecte, etc. I no sé si al futbol també li caldria, perquè sí, és cert que el camp d'esports no és per a res un camp violent, però és inexcusable. No pot passar, evidentment són quatre energúmens que fan quedar malament a tota una afició, de fet diria a tota una ciutat, i no sé si sap qui van ser o no els responsables, però sí que els vídeos que hem anat veient per xarxes s'escoltava molta gent que deia per una vegada que veniu, clar, jo no sé si realment és gent que va venir per primera vegada o no, però encara ho trobaria més greu que fos gent que hagués vingut. Seria greu en qualsevol cas, però encara més greu que vagis una vegada o poques vegades a futbol i encara la teva actuació doncs, embruti, insisteixo, no sol al club, sinó a la ciutat. És que és curiós, Guillem, clar, a nosaltres no ens entra al cap, per sort, i per sort no li entra al cap a la gran majoria de la gent que ens està escoltant, per no dir a tota la que ens està escoltant, però en quin moment consideres que llançar una ampolla, en aquest cas la que impacta, està plena d'aigua, que llançar-la és una decisió que val la pena fer? No m'entra al cap com, valgui la redundància, li entra al cap a algú realitzar aquesta acció. Jo entenc que l'ambient de tensió és complicat i he vist moltes declaracions de gent que està al camp, que tot el partit, l'actitud del Lleclar no havia sigut bastant poc esportiva i havien estat perdent molt temps, hi havia hagut permissivitat dels àrbits i que s'havia començat a caldejar l'ambient. Però jo estic d'acord amb tu, Sergi. Hi ha un límit que en tu, per molta atenció que estiguis o estiguis molt posat en el partit o estiguis molt encès, el moment de que tu et passi pel cap una agressió, per molt que sigui amb una ampolla d'aigua, està totalment fora de lloc. I aquí crec que també ha estat molt bé el club i tota l'afició posicionant-se en contra i dient que no està justificada sota ningú motiu que s'agredeixi a una persona de l'estaf de l'equip rival. M'ho ha tret el Guillem. Justament anava a dir que tot just després, i és digne d'aplaudir, per això també volem posar en valor, no sé la resta, però sí vaig poder llegir a les xarxes de Blues Nord que automàticament lamentaven els fets, s'interessaven en la persona que rebia aquesta botella, el delegat, i crec que l'esport ha de ser això. Per tant, igual que posem damunt la taula doncs, aquelles males actituds, també està bé que posem en valor les que són positives perquè això sigui lo normal, que això sigui l'habitual. I perdona aquest tall i afegeixo el que dius tu. Hi va haver una imatge perquè sí, és cert que l'àrbitre reflecteix a l'acte que l'ampolla que impacta amb el delegat també és llançada des de darrere de la banqueta. Aquí jo puc negar aquesta declaració de l'àrbitre. La resta d'ampolles i fins i tot l'encedor sí que es llancen des de primera graderia de lateral, des de la zona de darrere la banqueta,
però l'ampolla que impacta amb el delegat és des de segona graderia, perquè els cau ha estat al, al camp d'esports, on hi ha, jo li dic pupitres, on hi ha els pupitres de la premsa, sobretot escrita, 4-5 files cap endavant és des d'on es llança aquesta, aquesta ampolla, i aquí és on anava. I automàticament es veu aquesta ampolla i impacta amb el clatell del, del delegat, i també val la pena dir-ho, Marc Torres, la junta de presidència de Lleida, Marta Pereira, l'actual sí. directora general, van fer un vot de la llotja, perquè literal van saltar pitant de la llotja, i a la zona aquesta entre la valla i la primera fila de seients van començar a fer gestos com dient esteu bojos, però què esteu fent? Per favor, pareu tot plegat. Evidentment ja era massa tard, però la reacció, per dir-ho d'alguna forma, del club va voler ser immediata, el que passa és que automàticament doncs, ja no hi havia res a fer, i el fer marxa enrere era molt complicat. Amunt i Eclano, ho deia el Guillem, que tenia unes cartes, i al món de l'esport en general hi ha unes cartes que són vàlides, i hi ha unes cartes de jugar que tu pots, com a entrenador, com a equip en general, doncs pots jugar, i aviam si et surt bé o no et surt bé. Les cartes que tu jugues, sense cap mena dubte, les jugues pensant amb el teu equip, no amb l'equip rival, i el Yeclano va jugar unes cartes que no diré si els hi van anar bé o no els hi van anar bé, però que evidentment van acabar sent probablement el detonant d'aquesta situació. Jo també sóc dels que pensa, Fran, i ara li torno a donar pas al Guillem, potser és molt fàcil dir-ho, però aquesta persona que llança l'ampolla, si el del costat és amic seu, mira, si el de la dreta també és amic seu, d'acord, però o el de darrere, o el de dues files endarrere, o el d'una miqueta cap a l'esquerra, sí. o el d'una miqueta cap a la dreta, poc o molt una persona del voltant, i a més amb un camp d'esports on estava pràcticament amb 6.000, 7.000 persones, veu qui ha estat. No és competència d'aquesta persona, però tu tens d'anar allà, i aquest noi no es ve llogar d'aquí fins que no arriben les forces de seguretat. És molt fàcil dir-ho, però... No, però estic amb tu, Sergi. Si es vol identificar, això, la manera d'identificar-los de forma immediata. I si algun dia algú s'hi troba, jo dic la meva recomanació, em tiro a la piscina. Evidentment, el que diu el Sergi no és fàcil, ni és agradable. Però segurament... dient, és ell, és ell, segurament la imatge de, ja no ataques tant la imatge de tot un col·lectiu, com hem dit, ciutat, club, sinó que té noms i cognoms. Clar. I per tant, és molt millor que no pas callar i no dir res, penso. No és fàcil, Guillem, però és que, i ho deia amb un company, no diré el seu nom perquè evidentment no tinc el permís de fer-ho, però ho parlem. Hi ha aquesta no cultura a les grades del camp de futbol ostres, d'acusar, en aquest cas, l'agressor, que és que llança la botella, però de forma immediata algú va de veure qui era el que llançava l'ampolla. Sí, justament crec que és important senyalar el culpable o que es responsabilitzi amb una persona, perquè al final, com bé deia el Fran, s'acaba tacant a tota l'afició. I a mi les imatges que veia ja, per exemple, dels jugadors dirigint-se a la grada quan va passar el moment de l'agressió, a mi ja se'ls veia com que això inclús els hi perjudicaria com a equip, i que ja es veien que en un cas hipotètic de remuntar el partit contra el Yeclano, ostres, que potser no poden tornar a jugar en públic al camp d'esports. Això segur. I quan, clar, llavors un equip que ha rebut el suport de tota de l'afició i de tota la ciutat durant tot l'any, i que ha aconseguit un repte com aquest, que era tan complicat, ostres, doncs quan no pots senyalar a la persona culpable, al final el que fa és que quedem tots com una afició poc madura. Mm-hmm. I no com un grup reduït d'immadurs. No sé si m'explico. Sense cap mena de dubte, Fran, deies. Jo tinc un dubte que potser dic una barbaritat. Me'n vaig als 7 minuts per disputar. Insisteixo que potser dic una barbaritat, i insuperament conscient. Clar, aquí el perjudicat és l'equip visitant. Però a mi em sembla una barbaritat, i sé que ha passat amb anterioritat, però que s'hagi de fer el munt de quilòmetres i la despesa econòmica, a sobre si ets el damnificat. És a dir, ja no ho dic per aquest partit, sinó que segurament ens hauríem de fer mirar tots plegats què passa quan ets local, què passa quan ets visitant i què passa a segons quins terminis del partit. I mai s'ha plantejat, i per això dic que potser dic una segona barbaritat, escolta, l'àrbit per al partit penso que és el que toca, primer sí. Va la seguretat, està claríssim, però no sé si la normativa ho permet o si s'hauria de permetre de dir... Nois, el partit s'acaba perquè el rival diuen que sí, que millor acabar-lo ara que tornar, que decideixi ell que serà el damnificat, però
amb la grada buida. És a dir, buides el camp i després jugues el partit. Aquestes coses no s'han fet mai, no es podien Mira, fer. De fet, vam estar, perquè va ser curiosa, aquestes casuístiques, feia broma que jo fa 6 anys que narro a Lleida, poques me'n queden de viure. Amb només 6 anys d'explicar partits de Lleida, pràcticament les hem vist de tots colors. Vam estar pràcticament 40 minuts. Des de que l'àrbit xiula al final i els jugadors i els cossos tècnics se'n van a túnel de vestidors, fins que realment per megafonia es diu el partit queda suspès a l'espera del que decideixi el comitè de competició. Nosaltres no ho anàvem fent connexions perquè estàvem en aquest programa especial de les eleccions dirigit per la Míriam i anàvem explicant-ho. I jo tenia temps d'anar pensant, d'anar veient les reaccions, d'anar veient el que passava, i a l'acte queda reflectit d'aquesta forma. El Lleida va proposar l'opció de intentar desallotjar el màxim de ràpid possible el camp d'esports, amb les persones que encara havien quedat, perquè n'hi havien hagut moltes que havien marxat ja cap a casa dient, mira, no em val la pena esperar-me, i a porta tancada jugar els 7 minuts que quedaven. Això va proposar el Lleida Esportiu. I a l'acte queda reflectit, no ho diré textualment perquè no la tinc al costat, que els Mossos van dir que era pràcticament impossible, amb els recursos humans que tenien en aquell moment, desallotjar els milers d'aficionats que encara quedaven a les grades, tancar les portes, perquè evidentment tu no pots fer fora la gent i no tancar la porta perquè en qualsevol moment, per alguna o per altra, el camp d'esports és molt gran i pot entrar la gent, si només hi hagués un parell d'accessos, doncs mira, és molt més controlable. I això hagués pogut provocar acabar encara molt més tard del que vam acabar. Quan deia de que el Lleclano també va utilitzar les seves cartes, amb un 0-1 a favor, el Lleclano tenia claríssim que els 7 minuts no s'havien de jugar. Sense cap minut, de la mateixa manera que amb un 0-1 en contra, el Lleida tenia claríssim que aquells 7 minuts s'havien de jugar. Per, si de cas, doncs però s'aconseguia el criteri, si no vaig errar, tu sabràs més, Sergi, amb altres partits, no sé si justament li passarà al Mollerussa, no fa tant, és a dir, quan quede per jugar, normalment els àrbits, passi el que passi, o el comitè de competició, fa jugar els minuts. El que aquesta, passa, perquè aquesta, molta, aquesta és la norma general. Molta gent parlava d'aquesta rapidenca Mollerussa, i no em vull allargar més perquè tenim un cap de setmana alegre a nivell esportiu a casa nostra i també val la pena parlar-ne. El que va passar a la rapidenca, no hi va haver una agressió física, perquè jo em refereixo a l'ampolla, al clatell, com una agressió física. Podem etiquetar-la d'aquesta forma. L'àrbitre, el seu assistent, la rapidenca Mollerussa, es va sentir agredit verbalment, i el que va fer l'àrbitre és punt, s'acaba aquí, se queda suspès el partit, però la decisió la va prendre immediata l'àrbitre, no ho va haver de consensuar amb forces de seguretat, etcètera, etcètera, i l'àrbitre va dir aquí, entre cometes, i que se mantingui l'expressió mano jo, tornarem i ja decidirem el que fem quan faltaven 15 minuts més el que es va acabar afegint. No sé si hi ha una norma escrita on sempre que passi això s'ha d'actuar d'aquesta forma, o depenent del que passi, o depenent del que no passi. Per sort, passa poc, però per mala sort passa de tant en tant, i aquesta és l'atac negativa, i també, i no servirà de res que ho diguem des d'un Lleida Ràdio, però que els aficionats del Lleclano el diumenge de la setmana vinent sigui conscient que els culpables no són els jugadors, que els culpables no són els periodistes, que els culpables no són els cossos tècnics i que els culpables no són les directives, que els culpables no hi seran a l'Estadi de la Constitució el diumenge dia 7, i que el Lleida s'ha de trobar un ambient hostil, entenent per hostil, dins de l'argot esportiu, el que sempre hi ha d'haver quan vas de visitar en un camp, que és aquesta hostilitat entesa en el bon sentit de la paraula. N'havíem de parlar, però, i és curiós perquè hem de canviar completament de paradigma, i me'n vaig a l'ordre cronològic, perquè, Guillem, no sé fins en quin punt la temporada s'ha fet llarga o no, perquè donava la sensació de que portàvem parlant de play-off mesos i mesos i mesos, i que no arribaven aquests play-off. Per fi, l'ICG Força Lleida pot dir que comença aquesta setmana de play-off contra l'Alacant. Començo per aquí, evidentment, amb un ICG Força Lleida amb la fletxeta cap amunt des de fa molts mesos. No sé si arriba en el millor moment de la temporada l'ICG Força Lleida en aquest inici dels play-off. Ostres, jo crec que sí, perquè és que no, són 9 victòries consecutives en una lliga que és duríssima, que no ha perdonat pràcticament ningú. Com bé deies, portàvem moltes setmanes parlant de play-offs, però perquè el Lleida ha tingut opcions pràcticament fins l'última jornada, inclús de l'ascens directe. Sí. És a dir, se'ns ha fet molt llarg, però hem tingut com aquesta tensió de que encara podíem aspirar a més coses, però per fi hem arribat als play-offs, que era el que tenia moltes ganes tothom, i jo crec que el Lleida és favorit a l'eliminatòria, i que la ciutat està molt animada amb que serà una eliminatòria en què podem guanyar, i que podem guanyar bé.
jo no tinc cap mena de dubte que aquest factor pista que tant desitjaven, Fran, és que serà clau. És cert, i els jugadors no ho faran, però que hi ha una sensació, i és curiós el món de l'esport, aquestes coses, de que tenies com l'equip gran, ara. Ets l'equip gran de l'eliminatòria, un ICG Fosser que fa 2-3 temporades baixava de categoria i els despatxos la mantenia. I són les coses que no els agraden als entrenadors. Veurem com ho gestiona Gerard Encuentra. Quan a un equip se li dona ja com que aquesta eliminatòria està superada, perquè després també hem vist que hi ha hagut grans sorpreses. Però, evidentment, mirant les xifres, ho deia ara el Guillem, l'ICG Força Lleida és que és l'equip més en ratxa d'aquesta competició, que està ajustadíssima. 9 victòries, li passa una mica el mateix al Figues per Lleida, el millor equip actualment amb ratxa, i això també parla molt de les dinàmiques de l'equip. I si mirem els aparellaments que han tingut entre ells a la Lliga, no sé si és comparable o no, perquè evidentment un play-off és un play-off, però també convida l'optimisme, perquè recordem que a l'últim partit l'ICG Força de Lleida s'emportava la victòria davant l'Alacant per 91-77, i en l'anterior, la primera volta, guanyava a la seva pista 74-79. Però la clau, suposo, que serà començar allò de, amb el bon peu, amb els dos partits a casa, aquest divendres i diumenge, sumant dos. Jo crec, Guillem, que, ostres, no ho sé, potser, i tu en saps més que jo, perquè has vist molt més, sobretot el dia de partit, a l'ICG Força Lleida. No sé si és per nom o pel que és, però jo prefereixo l'Alacant que d'altres que hi havia dins de les travesses. Digue-li que Puscua, digue-li Valladolid, digue-li com vulguis, però a mi l'Alacant, i ara ens ho menjarem amb patates, però a mi no em sembla malament l'emparellament. Hem vist tots els partits amb tots els rivals de play-off i està clar que l'Alacant parteix potser amb un dels enfrontaments més favorables al Lleida, perquè amb aquesta zona alta de play-off, que parles de Guipúzcoas, de Tizonas, de Burgos, d'Estudiantes, i equips, o inclús Valladolid, i equips que són molt durs defensivament, que són molt complicats per Lleida, que li dificulten el seu estil de joc. I sí que l'Alacant és un equip que s'assembla més amb estil a Lleida i li juga més de tu a tu, i això li afavoreix en el que és l'encontre contra el Lleida. A més de tot això, com bé deia el Fran, al final són dos partits guanyats amb un Lleida que ha sigut superior i que també l'Alacant fora de casa tampoc no és que sigui un equip molt, molt, molt solvent. I evidentment s'ha de jugar, i parlava el Fran de que aquesta sensació a l'entorn no li agrada girar en contra, el que passa, i amb el Miquel i amb tu, Fran, a la Quilo, ho hem comentat més d'una vegada, parla demà dimecres, però els mitjans ensenyarem el que ha dit el dijous. Encertarà segur quan nosaltres li preguntem, ostres Gerard, perquè li preguntaré, si no ho fa l'Aleix o els companys, li preguntaré favorits. Jo, quan li diré, us sentiu favorits? N'estic segur que la resposta és d'aquelles que tothom ho titularem per aquí, perquè dirà exactament el que necessita dir i el que la gent necessita. Però és que és important, perquè són dies que no si es confia la grada no apreta tant. Crec jo, no sé, amb el cas de l'ICG, parlo de forma genèrica. Si tu penses que pots passar, que pots guanyar, que allò és històric, que el teu paper deixant-te la veu és clau, si veus que la cosa està més ajustada, si aquí dona la sensació que ho donem per fet, jo crec que algú no hi va, pensen ja anirem si hi ha el cinquè partit, i vas d'una altra manera, si no jo crec que agafes també el partit d'una altra manera durant tota la setmana. El que passa, Guillem, i tu la coneixes més, aquesta afició, parlàvem abans de maduresa, i la de Lleida Esportiu, que no se'ns malinterpreti, ha mostrat ser una afició madura al llarg de tota la temporada. Però si hi ha algú que té aquesta sensació de relaxament a la grada, si fos el cas que l'inici del partit no és bo i l'Alacant es posa per davant, aquest Barris Nord s'activa ràpid. Vull dir, amb aquest Barris Nord s'han aixecat partits complicadíssims. Ara, ostres, no, la memòria m'està fallant perquè no sé... Hi ha un Oviedo, em sembla que va ser... Sí, ara no recordo el partit, des de fa unes jornades que vam estar perdent de 20 punts al primer quart i vam remuntar els 20 punts només amb un segon quart boníssim de l'equip. Contra Cantàbria fa dues setmanes. Cantàbria podria ser, sí, no em vull equivocar, però crec que podria ser contra Cantàbria. Aquell un primer quart fatídic que remuntem al segon quart amb un Barres Nord que agafa l'equip i l'empeny. I també una de les coses que m'ha agradat més d'aquest Força Lleida durant tota la temporada és que inclús potser amb un Barris Nord fred a principi de partit, que li costa entrar o que li costa agafar el ritme,
els que posen el ritme i els que posen encenent la grada són els propis jugadors. Sí. Perquè ha sigut un Força Lleida que ha sortit molt bé als principis de partit, la majoria de la temporada, casos contats com aquest de Cantàbria no, però ha sortit quasi tots els primers quarts a casa dominant el partit i traient una bona distància. Llavors, quan la grada potser està una miqueta adormida, és el propi equip el que empeny. I també els propis jugadors des de la banqueta. Vull dir, hem parlat moltes vegades ja de com els jugadors i tot l'staff animen, jugadors que quan que són pals del vestidor, com el Kenny Hasbrook, sí, que són els primers que animen a tots, són els propis jugadors també els que encenen el pavelló. Veurem què és el que passa aquestes setmanes de playoff per acabar, o aquest parell de setmanes per acabar en aquesta final a 4. Ho dic de memòria, que seria el cap de setmana del 8 i 9 de juny, si no em falla la memòria i si m'equivoco, que em disculpin els oients. Ara estava fent càlculs, pràcticament els hi tornarà a tocar. El Fran i el Guillem, tant de bo puguem estar parlant d'aquesta final a 4. I ara el que et demanaré, Fran, per tenir temps de valorar-ho, primer una sintaxi i un resum en un minut de per què un equip que a l'última jornada jugui el descens de categoria o la promoció de salvació a l'Hockey Lliga de cop i volta aquest cap de setmana comença la promoció per ser equip d'Europe Cup la temporada vinent. Estem parlant del Fincas Pas Lleida. I per què un equip que fa 36 punts aquesta temporada, fent el mateix que l'any passat, estem a Champions i ara estem per entrar a la Europe Cup? Doncs perquè està tot plegat molt, molt aglutinat. El Fincas Pas Lleida es juga a entrar a la seva competició predilecta, això és el millor de tres partits, com que ho fa novè contra desè i la llista ha quedat millor, ha quedat novè que el seu rival Alcaldes, doncs tindrà el factor pista a favor. Això vol dir que aquest diumenge, finalment, a l'horari habitual a les 12, hi haurà el primer partit. El següent cap de setmana fora serà dissabte a les 8 del vespre i si cal tercer partit, doncs ja seria el primer de juny, el dissabte 10 de juny a les 8 del vespre. No és un tema menor, perquè la Europe, i això li he preguntat aquest mateix dilluns a Edu Amat, i em deia, sí, és la pregunta del milió. Hi ha debat entre els equips Llista, Calafell, Voltregà, Igualada, és a dir, aquests equips, Noia, que són bons equips, que no és el Barça i el Liceu, d'acord? De què és millor, jugar a la Champions o jugar a la Europe? Perquè la Champions la vas a gaudir, te ve com ha passat aquí dos vegades el campió d'Europa, o te'n vas amb una Europe que la pots guanyar, que Lleida, en fet, així ho ha demostrat, no? I ja serà debat. Jo sóc dels que hem gaudit la Champions, però, ostres, poder jugar a la Europe i tornar a guanyar... Clar, i no és un tema menor, i ens la juguem ja aquest cap de setmana, i per tant, que l'any que ve seguim anant per Europa, que l'any que ve puguem aixecar un títol europeu que es diu ràpid, passa perquè puguin passar aquestes dues o tres setmanes. Aquesta gent de l'11 de setembre, Guillem, ostres, és que ho han tornat a fer. Era un canvi absolut de paradigma aquest estiu, començant per la banqueta. Mentalment s'ha de tenir una fortalesa absoluta per anar convivint amb aquestes posicions baixes, i al final guanyes amb aquesta recta final de partit o de temporada amb una dinàmica espectacular, et salves i tornes a estar tocant Europa. És impressionant el que fan els de Llista. Sí, totes aquestes setmanes que hem fet tertúlia i ho anàvem parlant amb el Fran sempre confiava i ens deia que ell veia l'equip junt, en comunió amb l'afició, que els resultats no estaven venint però que acabarien venint perquè les coses estaven fent bé. I al final l'esport és bastant sobirà i acaba donant... Si és veritat que estàs fent les coses bé, acostumen a sortir-te les coses bé. Llavors el Finques ha aconseguit remuntar aquesta mala dinàmica al principi de temporada i salvar la categoria, inclús amb més tranquil·litat potser de lo que ens esperàvem, però bueno, també jugant-se-la fins l'última jornada. Bueno, i al final també... És que amb aquella dinàmica havia de passar dos setmanes abans, sí, sí. Com que anàvem amb aquella ratxa que al final van ser molts bons partits, també va estar allí just, però és el que dius tu, que potser fins l'última jornada encara no estava res decidit. I al final, doncs, aquesta bona dinàmica té premi. I al final és poder jugar aquesta competició, que al final és la competició fetitxa del Llista. I que jo crec que si amb la dinàmica que venen ara i amb un Caldes que potser es veia més tranquil al final de temporada del que s'esperava i al final el Lleida li ha fet una mica el sorpasso, doncs potser ve bastant,
bastant picat a l'11 de setembre i serà una bona eliminatòria. Bueno, que l'alcalde s'ha salvat de fer play-out a l'última jornada. Eh? Bueno, que... i digue-li l'Alcoi, sí, sí. Que no parlava ningú sí. de l'Alcoi. Com? I al final, mira, l'Alcoi, sí. havien publicat els mitjans d'allà salvació virtual, tres setmanes abans. Imagina't. Entenent el que deia el Guillem, i amb això ja tanquem perquè estem fora de temps, d'aquest punt de que... al final potser no pateixes tant del previst, és cert que aquells 3 punts contra el Barça van canviar una miqueta el paradigma de les 2 setmanes que quedaven, de dir, amb aquest sí que no hi comptàvem i aquests ens permeten arribar amb un coixí que ningú evidentment contemplava. Recordo ràpidament, ho ha dit el Fran, aquest diumenge a les 12, horari 11 de setembre, perquè la gent ens entengui, el primer partit d'aquesta promoció per classificar-se per l'Europe Cup. A les 12, aquest diumenge, la tornada serà, si no em falla la memòria, el 25 de maig. Crec que és contra Alcaldes. De moment veig a la web... Pista, a la pista d'Alcaldes a les 8 del vespre. Sí, mira, a la web no fica l'hora. A les 8, ja la podem... No ho fica. Ah, no, però sí, ja ho podem dir. A les 8... I si hagués tercer partit, també us ho avanço, que això és de fa poquet. Dissabte 1 de juny a les 8 del vespre. Dissabte, que així no és horari... No està gens malament, i per cert que no els hem comentat, també aquest divendres l'ICG Força Lleida Alacant amb horari Espai Fruita Barris Nord, 9 de la nit, per motius, si no em falla la memòria, televisius, havia de ser a les 7 el diumenge, finalment el segon partit al Barris és a les 5 el diumenge, aquest ICG Força Lleida a Alacant. Doncs està quedant un final de temporada interessant. Francesc Balanyà, Guillem Figuerola, com sempre, moltíssimes gràcies, que a l'última que us tocarà a vosaltres, que és d'aquí 4 o 5 setmanetes, doncs puguem estar parlant encara de millors notícies. Abraçada forta, adeu-siau. Gràcies a tu. Adéu. Estàs escoltant El Temps Afegit a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.